Soy inconformista o és que em falta decisió. De les nostres vides ja em queda la pitjor. Al carrer sempre s'estaré quan no queda lloc on anar. Al Twitter aneu. Aneu al Twitter tots. La plaça d'Armes, més enllà del que el seu nom indica, era un dels centres neuràlgics de l'antigua vila de Mequinensa. A banda de presenciar els exercicis dels soldats, la plaça acollia des dels actes de la festa major fins als concerts de la banda del poble. Els mequinensans la recorden com un lloc de pas obligat, testimoni del transcurs de la seva història. S'acostava a la plaça d'Armes, travessada fi una estona per la parella de guàrdies civils i l'honorat del Ron. El casal dels Torres era l'únic que quedava a la gran plaça d'Armes, centre en altres temps de la vida vilatana. Per més voltes que li donava, el vell Nelson no ho entenia. Arreu de la vila, en zones ja abandonades i amb la majoria dels edificis enderrocats, només quedaven les cases de la senyora Carlota de Torres, camí de Sirga. Seguí el mur de l'Ebre. El moviment havia parat fi estona als molls. Els llaüts dormien sobre l'aigua negrosa. Va travessar en diagonal la plaça d'Armes i enfilar el carreró de San Francisco. Cabussó, per causa de la badada d'un peu que li diuen xinxeu, la mercaderia va arribar a terra sense més tràfics. Vull dir, la idea ja va anar que han vingut el llaüt, ha aturat el llaüt, ha tirat els molls i estan descarregant-lo. Ara anirem a veure... Ha arribat l'hora tan esperada del nostre alliberament. Aquests instants gloriosos quedaran gravats per sempre en els nostres cors. Companys, saludem els nostres llibertadors i deuen dir, visca la república! Totes les imatges, excepte el bisbe Godofré, la gòtica, el beat Eliseu i el sord, que algú havia tancat després d'esmordejar-los a l'armari de la sacristia, sota el pilot de Casulles, d'altres i capes pluvials, van contestar al temps que l'espectre de la sagristà Bufagateres començava a tocar el bueno. Poden ser així. El que passa és que això no ens ho donaran d'aquí 2 anys, que tenim temps de fer un altre crio. La idea és aquesta, no? Anar a la pela, però jo. Quan la gent acceptava l'acord aquest, mai arreglat en l'empresa, i tenies casa nova, el seu era, ja t'hi ficaves a la cooperativa, ja començaves a donar diners a la cooperativa, i quan començaven a construir les cases, ja tenies la casa teva feta, quan ja podies traslladar totes les teues eines d'una casa a l'altra, quan ja dius, ja ho tinc tot, entregaves la clau a l'empresa, el primer que feia l'empresa era tapiar portes i finestres perquè no hi hagués ocupes, i al mateix temps, quan podia, tenia una màquina d'estirar de trau. Això va començar a finals del 69, quan la gent de la zona afectada ja va passar a les cases noves, el primer que va ser, van començar a destruir aquestes cases. Si entreu al grup del Facebook Mequinensa, Mequinensa, ara ja, antes d'ahir van ficar filmacions de com se destruïen aquestes cases. La part de la plaça d'Armes, la plaça del Sol, d'aquí davant, van començar per aquesta, per un lloc emblemàtic, no? La plaça Llum Serranista del poble va començar a destruir per aquí. Del 69 fins al 72, per exemple, que jo vaig canviar de poble, aquests 3 anys, van viure en ponts, no? Imagineu el que és, ara fan un enderroc i ara foten un tio una maquineta d'aigua per fer pous, però sense escarpir-lo. El que els teus ulls pendran per argamassa i pedra és d'olida pell d'uns altres dies. Allí un no sentirà sinó silenci. Nosaltres ja hem de casa del difunt a la plaça de l'església, situada al centre del poble. Allí cantaven amb soltes, després, la comitiva, amb el cavall davant, enfilava el carrer Major, seguia per allà, i passava per la plaça de la Vila per anar a buscar la carretera arran del Segre. Ara, atès que no calia dur el difunt a l'església, els familiars van decidir eixir directament al camí que unificava el poble de la part alta, que era el trajecte més curt de la casa del vell Tapioles del Fosal. El Fosal, els cementaris, siguis estan... sempre hem tingut el mateix puesto, però sempre no, des de 1800 i molts, 1890 i pico, que està allí on no tenim. Anteriorment estava a l'altre puesto, que va fer un poble de tot.
perquè qui havia de cavilar que el Segre s'inflaria en un 3 i no res, de la manera que ho va fer després del penal, i que havia d'aturar les aigües de l'Ebre amb la força del seu corrent? Doncs això és el que va passar, noi. I l'Ebre, envasat per la fortíssima empenta del Segre, començà a inundar plàcidament el camp de futbol amb un batec seguidet i calmós, fins que cobrí amb mig pam d'aigua la major part del terreny de joc. No era la primera vegada que allò passava, però mai ho havia coincidit amb un partit. Els forasters, gent de secà, eixuta i coratjosa, que no havien vist mai en la seva vida aquella abundor d'aigua, es van esfereir. I és que ja es veien riu avall, arrossegats fins a mar per aquella riadeta esquifida. La major part d'ells, amb el melic arrugat, es van amuntegar amb l'àrbitre en la zona del camp on l'aigua, per causa d'un desnivell del terreny, no arribava. I aquella va ser la nostra. Qui havia d'aturar un equip de gent de la Ribera que portava el riu a la sang i es trobava en el seu element? La batalla aquí. Pues bueno, teniu que fa una miqueteta de memòria així visual al mapa del territori espanyol, ¿vale? I centrant-nos simplement a Catalunya, on anem a buscar el riu Ebre, que l'heu vist avui i ahir el vau veure, i on anem de cara. Pugeu, sí. A veure, ho veureu des davall, sap? Hi ha si seguim del poble de Galdes, que espero que us ho proveigueu, anem de cara a la dreta, anem mirant de cara a la dreta,